Abans de donar la paraula, voldria recordar el Codi de Conducta d'aquest Parlament, que és aprovat per unanimitat, que diu que els diputats del Parlament han de mantenir en tot moment una conducta respectuosa amb els altres diputats i amb els ciutadans i una actitud escrupolosa i exemplar d'acord amb el principi d'igualtat sense discriminació per raó de gènere, d'orientació sexual, creences, ideologia, origen o condició social, ètnia, llengua o qualsevol altra. Aquest capteniment ha d'implicar sempre la utilització d'un llenguatge adequat i també un sistema de relació fonamentat en la interacció constructiva, cordial i dialogant amb totes les persones i tots els col·lectius sense exclusió i especialment amb els diputats d'aquesta cambra que han estat escollits democràticament i que es mereixen exactament el mateix respecte. Per tant, diputada, no l'he cridat a l'ordre perquè era el que vostè buscava, però sí, és el que vostè buscava, però el que han de complir tots els diputats d'aquesta cambra és el Codi de Conducta i també emplaço els diputats i diputades d'aquesta cambra a portar aquestes manifestacions gravíssimes que avui s'han fet a la Comissió de l'Estatut del Diputat. Digui'm, diputada, per què em demana la paraula? És evident que la diputada senyora Orriols d'Aliança Catalana profereix i assenyala i estigmatitza i intenta fer el que feien durant l'Europa d'entreguerres determinades forces polítiques als estats en què el feixisme es va implantar, que és assenyalar i, per tant, deshumanitzar, que és el que al final estan buscant, i en aquest sentit en relació a la senyora Najat Driouech. I, per tant, en aquest punt que estem, no gaudeix de la llibertat d'expressió quan assenyala, quan el que està pretenent és l'efecte contrari que garanteix la immunitat parlamentària i la llibertat d'expressió. Per tant, demanem que retiri les seves paraules, demanem també a la mesa que arbitri els sistemes que pertoquen a la Càmera i el grup parlamentari d'Esquerra Republicana es reserva totes aquelles accions que té al seu abast per evitar que el discurs de l'odi, de l'assenyalament, de la deshumanització campi en la seu parlamentària de la sobirania popular de Catalunya, però també al nostre país. Gràcies. Gràcies. Hi ha més paraules demanades, no obrirem un debat en aquest cas, no obrirem un debat. Hi ha hagut unes acusacions, hi ha hagut una resposta, existeix la Comissió de l'Estatut del Diputat i, per tant, tots aquells grups que ho vulguin fer arribar, no convertirem aquest moment del plenari per assenyalar una companya diputada que, insisteixo, mereix tot el respecte i, per tant, no la farem protagonista, en aquest cas, per aquestes acusacions. Per tant, tots els diputats i diputades disposen de la Comissió de l'Estatut del Diputat i no donarem més la paraula. Acabat el debat, procedirem a la votació de l'esmena a la totalitat de retorn de la iniciativa.